Hola, què tal estan? Benvinguts a Fem Esport. Avui anem a parlar d'atletisme, anem a centrar el programa en el món de l'atletisme perquè estem a una setmana en el que tot el que ens envolta pràcticament parla d'això. Ahir vam tindre gran notícia, el retorn i per la porta gran de Quique Llopis, del nostre tanquista per antonomàcia, un dels atletes més importants de la nostra geografia, i este cap de setmana anem encarats a eixa última jornada, ja siga d'ascens o de descens, de la primera divisió de clubs, on tenim tres equips, dos del Saforteica i un del Gandia. Així pues, comença amb això, Fem Esport. I comencem l'espai esportiu amb una grandíssima notícia, amb el retornament de Quique Llopis a les pistes d'atletisme després de que fa 3 mesos, recorden, va tindre aquest accident que podria haver sigut fatal, però es va quedar simplement en un esglai en les pistes d'atletisme d'Estambul, en la final del campionat d'Europa de pista coberta que es disputava allà a la ciutat turca. Per sort, es va quedar tot en un simple susto. Quique Llopis va poder recuperar-se en tot este temps, en estos 3 mesos, tant física com psicològicament, d'aquell moment en el que tots ens van quedar en la sang gelada, en el cor gelat, pensant que podria haver sigut molt més greu del que finalment va ser. Eixe moment en el que Quique Llopis estava estès en terra i la càmera de la retransmissió directa d'aquell campionat d'Europa va fer un primer plano de Quique Llopis i es van quedar tots molt assustats, però finalment 3 mesos després, tan sols 3 mesos després, Quique Llopis ha tornat i ho ha fet per la porta gran. Quique Llopis ha tornat a una competició internacional, al míting iberoamericà que es va disputar ahir a Huelva, i a més ho va fer amb un temps i una marca, bueno, increïble, després de tot el que ha patit el ballista de Bellreguard, el que entrena Toni Puig a la pista d'atletisme de Toni Herreros de Gandia. Ahí tenen la gran final que es va viure, la gran competició. Quique Llopis ja destacava en aquest mateix moment, ja està per davant, està encarant ja l'última tanca, ahí la tenen, i ja amb eixa cabotada marcava 13:39, que és el temps oficial, encara que d'inici posava 13:41, però finalment van ser 13:39, va guanyar. Al costat, per exemple, ahí tenen el seu company Kevin Sánchez, que també entrena a la pista Toni Herreros de Gandia amb Toni Puig i que comparteix equip amb ell al Playas de Castellón. I ahí tenim el grandíssim Quique Llopis tornant a una pista d'atletisme, tornant a competir junt a grans atletes internacionals, i la veritat és que no podem estar més contents del que va ocórrer ahir després de 3 mesos, d'aquell moment on tots es van quedar completament gelats. Ahí tenen la repetició d'aixòs 110 metres tanques on Quique Llopis, la veritat és que torna a demostrar la superioritat que té. Miren la diferència front al segon o tercer classificat en esta modalitat. I la veritat és que Quique Llopis una vegada més demostra de quina pasta està fet, molt diferent a la resta d'éssers humans que hi ha pràcticament a tot el planeta. Este cap de setmana tornarà a competir en eixe campionat de clubs, en el seu cas en el Playas de Castellón, en la competició de divisió d'honor, però nosaltres també volem parlar d'eixe campionat de clubs, però en primera divisió. Les xiques del Club Atletisme Saforteica en Valladolid faran la seva prova per la permanència, esperem que així siga i que mantingui la categoria, i els xics del Saforteica lluitaran per l'ascens en les pistes de Vallhermoso, una de les millors pistes de tota Espanya. Per la seva part, el Club Atletisme Gandia Alpesa el dissabte de vesprada lluitarà per la permanència, a pesar de tindre-ho molt complicat, esperen aconseguir-ho en Durango, en el País Basc, també per mantindre la categoria en primera divisió nacional. I d'això volem parar-los, i per això, en res, en uns segons, està amb nosaltres Pau Roig, entrenador del Club Atletisme Saforteica. I
I com els dèiem, parlem també d'esta jornada tan especial que tindrà lloc este cap de setmana, per una banda en Vallehermoso, en Madrid, i per l'altra banda en Valladolid. Dos històries molt semblants, la de xics i xiques del Club Atletisme Saforteica, però amb objectius diametralment opostos. Uno, buscar l'ascens o intentar fer la millor versió en un octogonal per l'ascens, i l'altre, intentar la permanència com és en la categoria femenina. I per a parlar d'això i de més coses que té, en les que està clavat el Club Atletisme Saforteica, tenim així un dels seus grans entrenadors, com és Pau Roig. Pau, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Marc. Bueno, imagina que moltes, moltes ganes de que arribi este cap de setmana ja, no? Sí, moltes ganes, molts nervis, sobretot pel tema de la permanència, sempre el crea aquesta ansietat d'intentar que l'equip estiga un any més en primera divisió. I en els xics, en els deures fets i en la tranquil·litat d'anar, disfrutar de la competició damunt en Vallehermoso, que és un estadi molt bonic, i fer-ho el millor possible. Anem, si els sembla, per part. Anem a parlar primer de xics que van a disputar este campionat el dissabte de matí en Vallehermoso. Jo m'imagino que alguns d'ells no hauran corregut mai en Vallehermoso, que és una de les grans pistes d'atletisme d'Espanya. Sí, hi ha molta gent jove, sobretot en l'equip, que mai ha competit en Vallehermoso, com tu dius, i per a ells és també un repte, una motivació, un al·licient especial el poder competir allí, un estadi molt bonic. L'any passat vam estar en les xiques sub-20, sí que vam estar en Vallehermoso, però en els xics no. Entonces sí que hi ha molta gent que té moltes ganes d'aquesta competició i damunt una competició de nivell i que no té res a perdre, que tot el que tens és a guanyar, que entonces per a ells és una competició perfecta per a millorar marques. Ells disputaran este octogonal d'ascens el dissabte de matí allà en Vallehermoso, i evidentment arriben, com bé deies, amb els deures fets de tindre la permanència assegurada, però no sé si tenim dret a somiar. Home, està complicat, la veritat, perquè hi ha tres equips molt potents, com són el Foiti, l'Albacete i el Celta, que venen havent guanyat els seus dos primers encontres, sí. Venen en 8 punts, i damunt són equips pensats per a ascendre, són equips realment pensats per a ascendre. Jo crec que l'objectiu més és intentar, evidentment, lluitar per a quedar el millor possible, però sobretot el projecte és estabilitzar el projecte en la divisió que estem, en primera divisió. No hi ha que intentar buscar pujar a la divisió d'honor abans de lo que ens toque. Uh-huh. O sea, tant esportivament com pressupostàriament, voler pujar a lo millor a una categoria que no el correspon a vegades és contraproduent. Entonces, sí, val la pena, jo crec, que assolir el projecte en primera divisió, uh-huh, i que els xics disfruten i vagin fent-se a aquest tipus de competicions de tant de nivell. I el repte de pujar a la divisió d'honor, pues, podria ser un altre any. Jo crec que enguany no toco, crec que enguany no toco. Hi ha una curiositat, has clavat a un dels favorits com és el Celta, i la curiositat és que la primera jornada, com a segon, el Saforteica masculí va aconseguir més punts que el Celta com a primer. Sí, però això moltes vegades és enganyós, perquè potser són encontres en equips que són molt potents i els punts es reparteixen molt. Mm. Entonces, aquests punts queden molt repartits entre els quatre rivals, mentre que potser si pilles en el teu grup un rival molt més fluixet, tu eres capaç de sumar molt més punts que en un altre encontre. Realment el Celta ja, l'any passat vam competir en ells contra ells en Valladolid i ens van guanyar per molt poquet, crec que ens van guanyar per un punt en l'últim relleu, sí, per una centèsima, però ens van guanyar. I és un equip que està pensat per a pujar a la divisió d'honor, igual que el Zoiti. El Zoiti sí que ha fet un projecte sí o sí per a pujar a divisió d'honor, perquè pressupostàriament el que reben d'ajudes els retallen molt si estan en primera divisió que si estan en divisió d'honor, uh-huh, i sí o sí necessiten pujar. A l'Albacete d'este any sí que els coneguem perquè van estar a Singandia en la segona, sí, jornada, ells van quedar primers, nosaltres van quedar, si no recordem, els segons. I el Zoiti també, que va estar en la primera jornada. Cert. En Gandia també va estar en Gandia, que va guanyar també l'encontre, crec que va ser la puntuació més alta de primera divisió, en una puntuació altíssima, i tenia un equipàs. O sea, Foiti i Albacete ja els coneixem, sabem que són equips molt potents, hi ha uno per prova encara més potents, i ho ve complicat realment guanyar-los a ells, però bueno, hi ha que competir i a veure què passa. Que... Això volia preguntar-te jo també, com és el Saforteica masculí en clubs a uno per prova? És més fort que a dos per prova? Baixa un poc el nivell? Com el compararia? Jo crec que nosaltres tenim un equip més potent a dos per prova, més compensat. Si n'hi ha equips que sí que fan equips a un atleta per prova molt bo i un segon atleta que és un atleta molt més fluixet, sí, vale? Pensant sempre o en l'ascens o en la permanència, més bé en la permanència, perquè quan fas, sí, equips a Xina, lo normal és anar-te'n a la permanència, sí, no anar-te'n a l'ascens.
Però jo crec que tenim nosaltres un equip molt més compensat a dos per prou, tant en xics com en xiques, en les, en les dues categories. Per tant, aquest octogonal al final a nosaltres ens perjudica un poc. Jo crec que sí, jo crec que ens perjudica un poc. A dos per prova jo crec que estaríem segur entre els quatre primers, a uno per prova potser sí que n'hi ha que lluitar més per a intentar ser quart, quin, sisè, estarem ahí més o menys, jo crec. Si tinguem que fer una xicoteta porra, tu que coneixes molt este món, dels dos que poden pujar, aquí serien els dos? Aquí deixaries fora dels tres que has mencionat? Jo... Celta i Zoiti tenen un projecte que ja porten diversos anys. El Zoiti estava en Divisió d'Honor, baixant, pujant, baixant, i el Celta portava molts anys ahí. L'Albacete ha fet un equip completament nou en guany. Però no ho tinc clar. Jo el Zoiti segur, el Zoiti sí que el ficaria en la meva quiniela, i els altres dos serà, jo crec, una lluita molt tancada fins a l'última prova. Entre Albacete i Celta. No? Sí. I de la resta, bueno, pues imagine que no sé si l'objectiu és estar quart, quin, per ahí. Sí, la resta, els altres cinc equips anem a estar molt igualats. Som dos equips d'Andalusia, com el Vall d'Algeciras i el del Sur, dos equips valencians, com són l'Elx i nosaltres, i després està l'Oviedo. I jo crec que va ser al final una competició molt, molt igualada. No sé si mos marquem això, una posició com a gran objectiu. Un quart lloc, jo crec que seria un excel·lent resultat. La veritat que esperem que així anirem a comptar. També les xiques, dissabte de vesprada en Valladolid, ahir sí que se juguen tot per tot per a intentar mantenir la categoria. Tenim opcions, entenc, que per a mantindre-la. Sí, jo, anem a veure, al final ens passa el mateix, estem parlant d'una competició a uno per prova. Per a mi hi ha tres equips que estan un punter per dalt, que són el Lleida, sí, el Durango, sí, i l'Oviedo. I aquests tres equips jo crec que estan un punter per damunt dels altres equips, els altres cinc equips va estar igualada. Jo crec que a uno per prova Valladolid va tindre un molt bon equip, per exemple, Valladolid, que és un equip que ve en dos quarts llocs de les dues primeres jornades, a uno per prova té un molt bon equip i damunt juga en casa, clar, que és molt important, estarà ahí dalt. El Barruti a uno per prova també té un equip molt semblant al nostre, serà una competició també molt disputada, uno per prova Barruti a nosaltres, i a lo millor el UCAM Cartagena, el que ja li van guanyar, en la primera jornada, i el Càpex, que ja li van guanyar en la segona jornada, sí que a lo millor estan un puntet per darrere de nosaltres. En este cas baixen dos també? Baixen dos. Per tant, vull dir, intentarem no quedar ahí per davant d'estos dos, de Càpex i de Cartagena. Sí, ahí es passa un poc més, xics, estarem entre el quart, quin, sisè lloc, segurament lluitant ahí fins a l'última prova, i jo crec que la salvació hauria de ser possible. És una competició, un dia, uno per prova, pot passar qualsevol cosa, poden anar-te millor les coses, anar-te pitjor, hi ha que tindre en compte que, sobretot en xiques, són equips molt joves, i molts joves, què passa? Que esta setmana estan en el BAU, estan en els exàmens, hi ha molts equips que van a tindre moltes baixes, que això també els afecta molt. En xics no sol passar tant, però en xiques sí que passa. Esta setmana és molt complicada per als clubs, per culpa del selectiu de l'EBAU. I entonces ahí moltes vegades quan tu penses, no, en este equip jo puc guanyar-li, de repente a lo millor ixe equip que pensaves que anava a estar dalt top se'n va cap a baix perquè té 4 o 5 xiquetes que són molt bones i que estan porten 2 setmanes, 3 setmanes centrades completament en els estudis. I molt d'estrès. Molt d'estrès, clar, clar. És una situació complicada, tant mental com físicament per a les elles. I bueno, esperem que isca tot bé. Però cert és que, bueno, sembla que estem encaminats a tornar a tindre o a mantindre dos equips en primera divisió. Això fa uns anys era impensable. Això era impensable, fa uns anys. Sols el tindre dos equips en primera divisió era impensable. No tenien cap. Primer van pujar els xics, després els xics ens va costar horror. Sí, és molt complicat pujar a primera divisió, després estar en primera divisió, aguantar la permanència. Si muntes un equip més o menys prou estable en l'escola que tenim nosaltres, que tenim una escola prou gran, és viable el mantindre't ahí. Però tindre dos equips en primera divisió és espectacular, és espectacular. Jo l'altre dia, la gent que no som d'atletisme de cuna, que hem anat aprenent atletisme així en el pas del temps i per la professió, hi ha una cosa que jo sempre m'he preguntat, no seria més just, pregunto des de la desconeixença màxima, arribar a aquest octogonal d'ascens tots amb els mateixos punts o fer tabula rasa i que siga purament
realmente la final la que decidís que aquí ha de pujar y aquí no, ya, o aquí ha de baixar y aquí no. Lo que pasa es que ahí tampoco valores el tema del esfuerzo que has hecho en las dos primeras jornadas. Entonces sería un poquito injusto decir, vale, arribem a la última jornada, todos en los mateixos punts y los dos primeros que queden pujen. Es un poquito injusto. Normalmente suelen pujar los dos o tres primeros que han quedado en las primeras jornadas, que sol ser sí. Equitatiu i just, o sigui, al final els que han fet els deures les dues primeres jornades vol dir que tenen equips més potents que la resta, vale? A dos per prova, a uno per prova, igual. Entonces jo crec que és un poquet com en el símil del futbol, o sigui, arribes tu ara a la fase d'ascens a primera divisió, tens que tindre algun benefici, pues què? Pues el jugar en casa, el partit de tornada. D'alguna manera l'esforç que has fet durant tota la temporada, d'alguna manera tens que valorar-lo d'alguna manera i jo crec que no, el llevar-los els punts seria un poquet injust. És més just que el treball que portes fer durant dos jornades de Lliga es valore també en l'última jornada. No sé, fent aquest símil, no? Per exemple, en la Lliga Endesa, en bàsquet, els 8 primers juguen la fase eixa per saber qui guanya la Lliga. I el benefici és que el primer juga contra l'octau, el segon contra... Correcte. És el benefici, però realment tots van... No, i els partits en casa, que tu ets més partits en casa, també. I els partits a casa, efectivament. Però tots van en les mateixes condicions, a pesar que un ha guanyat el 100% dels partits i l'altre ha guanyat la meitat. Sí, és diferent. Sí, però per exemple, en l'handbol, quan estàs fent una primera fase en un campionat del món, un europeu, quan passes a una segona fase, sí que t'emportes, arrastres les victòries. O sigui, en altres esports sí que arrastren aquestes victòries a una segona fase perquè siga més just. No tot l'esforç que has fet en la primera fase, que no valga per a res. És un d'aquests dubtes que el que no està clavat dins es pregunta, i per què és així? Bueno, doncs ja tenim resolta la pregunta. Bueno, doncs molt atents, este dissabte de matí en Vallhermoso, a Xics, del Club Atletisme Saforteica, i el dissabte de vesprada en Valladolid a les xiques, unos per somiar i les altres per a complir eixe objectiu de la permanència. Però tot no queda així, perquè venim d'un cap de setmana, aprofitant que estàs així, venim d'un cap de setmana on tingut un sac de medalles en Aleví i en Cadet, també per al Club Atletisme Saforteica en els provincials. És que esteu que no pareu. Sí, molt bé, en el provincial, Aleví, que es va fer en Sueca, van aconseguir 3 medalles les xiquetes, i per la vesprada es va fer el provincial cadet en València i van obtindre 6 medalles. La veritat que el treball que estem fent de base és un treball jo crec que molt bo i poquet a poquet van eixint els seus fructes. Precisament són aquestes lligues de clubs. Sí, aquestes lligues, sobretot els cadets. Els cadets l'any que ve ja comencen a ser juvenils i ja poden accedir a l'equip de primera divisió. Doncs per a ells és un repte l'anar esforçant-se per a l'any que ve poder entrar en l'equip. Per a ells és un al·licient més. La setmana que ve tenim també un autonòmic cadet, que aquestes ja són prou més complicats, ja el nivell puja prou. Això també ho he comentat alguna vegada, fa anys parlàvem d'un autonòmic i una medalla en un autonòmic era, ostres, és que ha tret una medalla en un autonòmic. Ara sembla que fer una medalla en un autonòmic siga res i és tot el contrari. No, és molt complicat. A la Comunitat Valenciana hi ha un nivell molt gran. Es veuen els campionats d'Espanya. Quan arriben els campionats d'Espanya sempre hi ha medallistes de la Comunitat Valenciana i la Comunitat Valenciana està en el top del medallero. O sigui que no és fàcil. Tenim un nivell molt gran. El que passa és que cada vegada hi ha més nivell. Jo, aquests xiquets cada vegada corren més. Jo al·lucino que en la nostra època no corrien tants els cadets. És al·lucinant, però sí, és complicat treure una medalla en un autonòmic. Autonòmic cadet en Dénia i provincial infantil en Xàtiva. El diumenge en Xàtiva pel matí. A donar-t'ho també, m'hi tenen opcions, evidentment, com sempre. Sí, és la penúltima prova que tenen el provincial, la setmana que ve tenen l'autonòmic, ja estan acabant també el sub-14, els infantils, i els cadets tenen este autonòmic i d'ací dues setmanes ja tenen el campionat d'Espanya, que ja no es queda res. Jo volia preguntar-te, ja per a tancar i canviant un poc de tema, si ahir vas veure el míting iberoamericano de Huelva. Espectacular. Teníem tantes ganes de tornar a veure a Quique. Sí, perquè damunt el ves entrenant. Però com va Quique? Bé. I jo li preguntava a Toni, però quan torna a córrer? Quan torna a córrer? Jo era, Toni, però en Huelva segur, en Huelva. I tenia moltes ganes i un marcó 13-39, un marcó espectacular. Jo entrenant alguns dies que l'he vist en la pista entrenant es veu que està en forma, és un tio que té el cap molt centrat, està molt centrat i m'alegre molt per ell. És difícil, tu que eres atleta, ha sigut també atleta d'elit, és difícil tindre una lesió o un accident com el que va tindre ell i tornar al 100% en poc temps, en relativament poc temps? És complicat, sobretot les primeres setmanes, tornar-te a ficar, sobretot les primeres setmanes que va tindre inactivitat, tornar-te a ficar és un poquet complicat, sempre tens la por de i si no arriba, i si no arriba, el que passa és que
Toni això ho té molt controlat. Toni és un entrenador top que sap ficar en el moment adequat i en poc de temps si fa falta l'atleta a tope. I al final, Quique, després entrenant, les primeres setmanes ja tornes a agarrar un poquet el feeling. Clar. I ja això s'oblida completament. Ja t'ho dic jo que això s'oblida completament. Així és. Bueno, pues, bueno, desitjar sort també al Club Atletisme Gandia el PESA, que este cap de setmana en Durango també es juga a la permanència. Dissabte vesprada. El que difícil, però... no però és el que parlàvem, a uno per prova sí. Pot passar qualsevol cosa i n'hi ha que anar i lluitar fins a l'última prova i intentar... Tindré dos equips de Gandia en primera divisió l'any que ve. Esperem que així no siga. Pues Pau Roig, com sempre, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres, Marc. Un superplaer i moltíssima sort de cap de setmana. Moltes gràcies. I fins ací tot el que ha donat de sí l'atletisme en la comarca de la Safor, amb aquests tres equips en la primera divisió nacional d'atletisme i, evidentment, amb la grandíssima alegria en la que tots estem immensament contents de la retornada de Quique Llopis a les pistes d'atletisme. Demà tornarem, com sempre, amb més Fem Esport, ací, a Telesafor. Una forta abraçada i fins demà.